Tercera compareixença als jutjats de Via Alemanya i segon dia de declaracions de l'expresident Jaume Matas. Avui la jornada ha estat marcada pel canvi de sala de les declaracions davant les queixes de la defensa sobre possibles filtracions. Jordi Caballero, un dia més, ha seguit els esdeveniments des de primera hora del dematí. Jordi, quina és la darrera hora? Efectivament, Juanjo, ara mateix hi ha un recés per dinar, un recés que avui serà llarg perquè ha començat aproximadament a la 1:30 i serà fins a les 5. Durant tot el dematí, l'expresident del govern, Jaume Matas, ha estat responent a preguntes sobre el sobrecost en l'obra del velòdrom Palma Arena. Unes preguntes que ja varen començar ahir. Matas ha assumit tota la responsabilitat política del sobrecost, però nega, es desvincula de les responsabilitats tècniques, igual que va fer ahir. A contractes que se li han mostrat, l'expresident ha assegurat que desconeix l'adjudicació d'aquests contractes presumptament inflats. Ha estat tot en un dematí bastant mogut perquè l'advocat de la defensa, a primera hora, en entrar tots en aquests jutjats de Via Alemanya, ha demanat que revisés a fons una de la sala on s'estan fent les declaracions des de dimarts. Assegura Parera que hi ha filtracions directes a la premsa. Tot això ha provocat una hora i mitja bastant moguda i que la declaració de Matas no començés fins a les 10:30 del dematí. Així com han entrat, han tornat a sortir. L'advocat de Jaume Matas, Rafael Parera, ha demanat un canvi de sala per la vista del seu client. Sospita que els passadissos i on fins ara havia declarat l'expresident hi ha micròfons i càmeres ocultes que permeten filtrar informacions als mitjans. Sospechando o pudiendo ser que existan en la sala donde se están realizando estas declaraciones algunos artilugios técnicos que puedan estar grabando las conversaciones o interfiriendo de alguna manera los contactos que los abogados podamos tener, ha solicitado el cambio de sala. La petició de l'advocat ha suposat haver de traslladar els sumaris, un televisor i el material que s'utilitza per enregistrar les declaracions de la sala 5 a la 6. Jaume Matas ha estat el darrer a entrar-hi. Rafael Parera s'ha mostrat alterat per la publicació a la premsa d'algunes converses telefòniques intervingudes entre ell i la família Matas Areal que podrien comprometre la seva defensa. Un altre detall que ha indignat Parera és aquesta fotografia del Mundo on es veu la mà de l'advocat aguantant uns papers manuscrits. Segons l'advocat, aquesta imatge s'hauria pres dins aquesta sala de declaracions, tot i que l'autor de la fotografia assegura que la va fer als passadissos. Els jutjats, una altra anècdota. Tot i el dispositiu policial muntat, han desaparegut dues bosses de periodistes en dos dies. Passaven pocs minuts de les 8:30 del vespre quan l'expresident Jaume Matas s'abandonava els jutjats de Via Alemanya en companyia del seu misser. Ho feia després d'una jornada de 6 hores de declaracions en les quals Matas es va desvincular de la gestió directa del Palma Arena i del seu sobrecost, de 48 a més de 100 milions d'euros. La persona que prenia les decisions importants, segons Matas, era l'exdirector general d'Esports, Pepo T. Ballester, també imputat en la causa. Pel que fa al seu increment patrimonial, Matas assegura que els 100.000 euros que va entregar com a paga i senyal del pis de Madrid eren fruit dels estalvis de molts anys de la seva dona. En les seves declaracions, l'expresident va negar més conèixer l'empresa de comunicació Nimbus, que va organitzar part de la campanya electoral del PP el 2007 i que s'investiga dins un possible finançament irregular del partit a través de l'adjudicació de contractes sense concurs públic. Matas es va negar a contestar les preguntes referides a les escoltes telefòniques que el jutge va revelar dimarts, algunes de les quals recullen converses amb el seu advocat Rafael Parera, que ha anunciat la presentació d'un recurs de nul·litat. Unes converses que comprometen la defensa dels quatre imputats i que recullen, entre d'altres, una telefonada de l'expresident Matas al fiscal en cap de les Illes Balears, Bartomeu Barceló, perquè intercedís en la instrucció del cas, un fet que es lamenta de no aconseguir. Tot indica, tot fa preveure, que la declaració de Jaume Matas acabarà avui vespre. Recordem que a les 5 es reprendrà aquest interrogatori. Llavors es passarà a xerrar a Ventura del Palauet que va reformar el carrer Sant Feliu de Palma. Després de la declaració, quan hagi acabat, sabrem si la Fiscalia demana o no mesures cautelars per l'expresident del govern. Unes mesures cautelars
que podrien arribar a ser, se presumeix, de peticions de fiances molt elevades, no només per Matas, també per la seva dona Maite Areal, el seu cunyat Fernando Areal i l'expresident de GESA i exconseller del govern Bartomeu Reus. També sabrem en aquest moment si es mantenen els nou delictes pels quals està imputat Jaume Matas al Manco en aquest moment de la instrucció del cas. Dels nou delictes imputats fins ara a Jaume Matas per la Fiscalia, només un no es pot castigar amb pena de presó, el de prevaricació. Precisament un dels més associats amb la corrupció política. Si en un futur s'arriba a judici, s'acusa Matas de prevaricació l'obra del Palmarana i se'l troba culpable, correspondrà imposar-li multa i si fos funcionari se'l suspendria. Més greus són, segons el Codi Penal, els altres presumptes delictes, el que més la malversació. La utilització de dobles públics per a interessos privats té una pena màxima de presó de 8 anys. El suborn és el segon delicte en gravetat, fins a 6 anys de presó de càstig. El mateix sostre fixat pel blanqueig de capitals quan els doblers negres tenen origen delictiu o il·lícit. Deixar de pagar impostos i altres operacions contra la hisenda pública té com a pena superior 4 anys de presó. Aquestes són les màximes penes que contempla el Codi Penal. Cadascun d'aquests delictes presenta un ventall ampli de possibilitats segons la major o menor gravetat del delicte. Fins i tot, en determinades circumstàncies, el més penat, la malversació, pot pagar-se amb una multa. Recordem que les declaracions es reprenen a les 5 de l'hora baixa. Ha estat avui un recés bastant llarg, de més de 3 hores, unes 3 hores i mitja, i que s'espera que acabin avui mateix. Avui hora baixa, li hauran de demanar tant jutge com a fiscals a Jaume Matas pel sobrecost en la reforma del seu palauet al carrer Sant Feliu. Això és tot de moment, Juanjo, des dels jutjats de Via Alemanya. Moltes gràcies, Jordi, i a tot l'equip de Televisió de Mallorca desplaçat als jutjats de Via Alemanya.